Ja. Hola, som el grup 4, ella és la Marta, la Sílvia i jo, que em dic Martina, i us venim a presentar el nostre treball de mai social, el disc de Newton. Ara us explicaré què hem necessitat. Hem necessitat un full de DIN A3, un disc de vinil, unes ceres, cola de barra, un transportador d'angles i una canica. Quins passos hem seguit? Primer de tot hem aconseguit un disc de vinil. Després hem fet un cercle de la mida del disc. Seguidament vam pintar el cercle amb les ceres de color de l'arc de Sant Martí. A continuació hem enganxat amb cola el cercle al disc i l'hem fet girar amb una canica. Què és el disc de Newton? És molt senzill. És un cercle dividit en 7 sectors diferents de 51 graus cada un perquè quedi ben presentat. Aquests 7 sectors estan pintats amb els 7 colors de l'arc de Sant Martí. Aquests són el lila, vermell, taronja, groc, verd, blau clar i blau fosc. Quan els hem girat ràpidament, tots aquests colors s'uneixen i es converteixen en el color blanc, que curiosament no apareix en el disc. Qui és Isaac Newton? Isaac Newton va néixer el 25 de desembre del 1942 a Anglaterra. Va morir el 20 de març del 1927, amb 84 anys, a Londres. Isaac Newton va fer posar un raig de llum per un forat d'una habitació fosca. Va saber que la llum solar està feta per infinits rajos. Aquests varien de manera contínua i es separen per la refracció, que és el canvi de direcció que pateixen els raigs lluminosos quan canvien del medi físic fins que es desplacen. La seva hipòtesi, després de demostrar que aquests colors es reflecteixen de manera desigual i que quan s'ajunten es forma la llum blanca, i el seu segon descobriment va ser el disc de Newton. Ara us explicarem com funciona. Deixa el terra. Ja és igual, tampoc es desplaça. Ja, però ja veuràs. Aquest no es veu tant el color blanc, es veu una mica més fosc, com aquest es veu més clar. A vegades costa una mica, És molt petit, si no. És molt petit perquè no s'hi veu. Això ja no és el disc, això és la Sílvia. Ja. Això és blanc. Aquest es veu una mica més clar que aquest, perquè aquests s'han ajuntat als dos blaus i predomina una mica més el blau. Home, i aquí no és de blanc, no veig. Espera, ho veieu aquí que es veu més o menys el blau? Ai, el blanc? No. Tu no l'has ficat una mica? Ja veuràs, para el... Vale. Veieu que va sortint una mica? Veieu que va sortint una mica? El CD, si mires així, se veuen els colors aquests. Veieu ara una mica? Sembla un CD. Vale. Ja veuràs, gira'l, Sílvia, gira'l. Gira'l. No, gira'l de cara. Ara. Gira'l de cara. Gira'l. Veieu més o menys aquí que no hi ha color? Vale, ara fes-el girar. Compareu el color una... No, del revés. Del revés. Abans l'has fet rodar bé. Vinga, ben ràpid. Quan l'has fet rodar bé, l'has parat. Ja. I ara que no ho fas malament. Jo soc contra la Sílvia.